Bones, em dic Noemí Arribas, treballo a l'Institut Manresa 6 de la ciutat de Manresa i aquest és el projecte Acció. Aquesta forma d'aprenentatge consisteix en l'elaboració de projectes on els alumnes trien una motivació real i el professorat juga el rol merament d'acompanyament. Dura entre unes 4 i 5 setmanes. Hi ha diverses fases. La primera fase és la de la descoberta, on a través de pluja d'idees o recursos com llibres, ordinadors, busquen temes que els interessi individualment o en parelles. Un cop han triat aquest tema, la segona fase seria una mica la de la planificació i l'organització, per la qual cosa tenen un llibre que se'n diu Quadern de Bitàcola, on s'organitzen i posen molt el focus en trobar les competències de l'àmbit que treballaran. Aleshores vindria la tercera fase, que és la fase pròpiament dita de l'acció, on treballen el producte que han triat de fer, que estigui bastant lligat a lo que és la realitat i l'entorn més proper. Solen ser maquetes, experiments, reparacions d'instruments o creació d'instruments o bicis, etc. És allò que a ells més els interessa. I com a culminació seria la fase número 4, on ells presenten aquest producte, fan una memòria, fan una autoreflexió de com han après, què els ha faltat, com han treballat aquestes competències. Els objectius que tenim amb aquest aprenentatge acció és que puguin treballar de forma creativa, diferent, original, que estiguin connectats a la realitat i que, a més, aprenguin a treballar de forma autònoma.